Són la Neus, la Judit, la Bruna i la Carla, les 4 estudiants que van idear i impulsar el concurs solidari Il·luminem Santa Eulàlia, que durant les festes de Nadal va convocar l'Ajuntament. L'objectiu el mateix que van plantejar les joves al consistori, recaptar fons per a persones afectades per la dana del País Valencià. Dijous, totes 4 van lliurar a l'Hospital de Sant Joan de Déu de València, que forma part de l'obra social Sant Joan de Déu, els 615 euros que es van aconseguir. Helena Domingo, que va venir des de València per participar en aquest acte simbòlic i, sobretot, per agrair la iniciativa a les 4 alumnes de segon d'ESO de l'institut. El que s'ha fet aquest concurs és donar-nos molta esperança a València, que ha sigut un Nadal molt difícil, la veritat. Llavors, ha sigut molt esperançador, no? Llavors, que siga la gent jove, que és la llavor de la societat, que ens remou als que ja no som tan joves, és molt, doncs això, és molt il·lusionant i és algo que ens reforça, no? El fet de dir, no, com a entitat no estem sols, hi ha gent compromesa, la gent jove està compromesa amb les persones que passen vulnerabilitats, ja siga per la dana o per altres realitats, i és molt esperançador. Helena Domingo va explicar que des del dia de la dana es van llançar a atendre les necessitats dels veïns i veïnes de les pedanies de la ciutat de València i altres municipis afectats, capgirant les tasques diàries del centre. Domingo va afirmar que ara estan a la fase 2 de postemergència, en la que estan identificant vulnerabilitats individuals agreujades per la situació de la dana.